Obrim el nostre bloc cultural. Rafael Moreno torna a mostrar el seu art al públic amb una nova exposició. L'artista Rafael Moreno de Santa Margalida presenta dues peces contra la violència de gènere a l'exposició de la Galeria Art Mallorca. L'exposició serà del 24 de novembre fins al 6 de desembre a Palma. Moreno ens té habituats a diferents moviments artístics i amb aquesta exposició ho deixa de manifest.